Té la paraula el senyor Pau. Gràcies, bon vespre. Aquest document que tractem, com bé s'indica, vol ser una eina per a facilitar la convivència entre els algemesinencs i algemesinenques, independentment del seu origen. Aquesta frase també ens ha agradat molt. I bàsicament el que diu és que parlem d'immigració en aquest document. L'hem llegit i l'hem analitzat i evidentment nosaltres també votarem a favor. Recolzar el nouvingut i sensibilitzar el ja resident mereixen no sols el nostre vot a favor, sinó el nostre esforç continuat en el temps. El que també es volem dir és que aquest document no es queda en la prestatgeria ocupant un lloc més, sinó que l'apliquem i ens el creguem. Tenim accions polítiques que actualment s'estan desenvolupant que creiem que no caminen per la via, per el camí que marca aquest document. Un, efectivament, és el que s'ha comentat, és l'assistència de xiquets i xiquetes immigrants als col·legis. Creiem que el repartiment d'aquest tipus de població no és equitativa i es concentren bàsicament en dues escoles, en Cervantes i Ribalta. I una altra acció política que creiem és l'aïllament que pateix el barri de Raval i la quantitat d'immigració que se concentra ahí. Són dos punts molt importants que crec que haurien de solucionar-se de la via o impregnar-se de la filosofia d'aquest document i que actualment creiem que no s'està desenvolupant correctament. Com hem dit, ja tenim el document, ara falta que ens el creguem i l'apliquem. Votarem a favor. Gràcies.